La veritat és que estem molt contents, eh, tant pel nombre d'assistents com per l'acceptació que hem tingut per part dels professors i dels col·legis que han vingut. Estem parlant de més de mil xavals eh, que han vingut eh, per una part de, de primària perquè una de les activitats que fem és la màgia de la ciència, està dirigida a alumnes de cinquè i sisè. Eh, han preparat eh, sis tallers, eh, organitzats en, en tres itineraris, dos tallers per itinerari, en la qual han passat eh, sis grups, eh, de, com dia de primària, de tota la comarca, no sols del COI, sinó que han vingut de, de la comarca, inclús de València, un col·legi de València també, també ha vingut. I per altra banda tenim el que és la Setmana Jove, que és... Eh, Eh, està destinada a alumnes d'ESO de, i de batxillerat i de cicles formatius. I bé, bueno, fem l'itinerari ja. L'itinerari ja el fem ara en febrer perquè simplement per disponibilitat de, de tallers entre quatrimestre i quatrimestre doncs hi ha un parell de setmanes en la qual es queden buits els laboratoris i ja aleshores podem eh, emplear-les. Digue això perquè en realitat eh, hi ha un taller, per, un itinari, perdó, per, per titulació i ja en vam fer 5 en novembre. Eh, I este, que és el de química, el fem ara en, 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 en gener. I com dia, pues, la progressió és molt positiva eh, i bueno, estem molt contents i esperem pues, eh, durant molts anys fer aquest tipus d'activitats que té un objectiu i és eh, de, pues, despertar el que són les vocacions científiques i tenim un altre objectiu i és que a veure si aconseguim que vinguin més dones a estudiar carreres de, de tecnologia. Uh, bueno, és una activitat que està, com tots els anys, financiat per la Fundació eh, Espanyola de Ciència i Tecnologia i bueno, també per eh, el que és la Càtedra Ciutat del Coneixement de l'Ajuntament d'Alcoi. I com tots els anys doncs, fem l'edició de la màgia de la ciència, on venen de visita diversos col·legis, en xiquets de nivells de quin de primària i sis de primària, i es fem una sèrie d'experiments relacionats amb l'electricitat, amb el magnetisme, on ells es fent partícipes també, van eixint, van comprovant i jo crec que ells s'ho passen molt bé i, i es divertixen a la volta que aprenen coses que després a lo millor en classes professors poden fer referència i apoyar-se en elles. És una manera un poc de divulgar la ciència a, a edats de xiquets més xicotetes a si desperten vocacions científiques. S'ho passen en gran, els es encanta eixir, es encanta tant tot el rato quan fas preguntes en el bracet alçat per contestar perquè els mestres levantat la mano i és, és, és molt diferent, perquè des, en novembre fem l'edició de la Setmana Jove on venen els instituts, però esta és que és molt gratificant, perquè els xiquets xicotets estan atents a tot, en aquests ullets, en aquestes s'ho passen molt bé, i nosaltres s'ho passem en gran de fer, no? Sí, sí, som, som, volen eixir a tot, estan molt receptius a tot, és, és molt xulo.